Els xiquets de l'Escola Infantil Municipal han estat els primers en començar les classes. Des de dijous passat s'ha fet un inici de curs progressiu per a que els xiquets anaren adaptant-se a aquest entorn que per alguns és nou i desperta curiositat. La niña toda la mañana está, vamos al cole con los niños, con las niñas y Cristina, porque ya le llama Cristina y muy bien, está contentísima. Hoy no sé por qué se ha quedado llorando. Les mares i pares han portat els xiquets estos primers dies i encara no acaben de tindre clar això de quedar-se tot el matí allunyats d'ells. L'entrada a les classes es fa en moltes ocasions difícil. Per als pares, això de deixar els xiquets és una necessitat, però no resulta gens fàcil. Es duro porque bueno, se pone a llorar los primeros días y es complicado. Pero bueno, yo qué sé. Adri, ¿cómo se ha quedado ahora mismo, pobrecita? Claro, se pone a llorar y te vas un poco ahí, ¿no? Con el corazón ahí. Pero bueno, es lo que hay. Quan més majors i a mesura que van passant els dies, se'ls farà més senzill i en poc de temps l'entrada els serà tan tranquil·la com ha estat per a esta xiqueta. Molt bé, està molt bé. La xiqueta ja venia l'any passat, s'habitua molt bé i enguany supercontenta, i jo encara més. L'entrada a classe es fa fins a les 9:30. Pares i iaios aprofiten fins a l'últim moment per a deixar els xiquets. Són conscients que portar els menuts a l'escola infantil és bo i a ells els dona temps per a fer altres coses. La veritat és que sí, perquè treballem els dos i això va molt bé. Necesito que aprenda un poquito, aunque sea pues un ratito por la mañana. Por trabajar, pues tengo poco trabajo, pero bueno, también por trabajar. A l'interior de les aules, els xiquets s'han oblidat dels plors i comencen a jugar. Per a que vagin adaptant-se a l'entorn, els primers dies es reben amb xoguets per a que s'entretinguin. L'escoleta infantil té la finalitat d'ensenyar-los uns hàbits que els seran útils més endavant. Tenim un projecte que són fitxes de treball per a que adquirisquen els hàbits d'agarrar una llapicera bé, de sentar-se en la taula, se socialitzen i aprenen a estar en altres xiquets i no sé, i també les rutines i hàbits. Tenen tot un curs per endavant, però des d'avui ja saben que passaran així els matins amb amics i envoltats de molts xoguers que els ajudaran a aprendre.